Els pagesos de la Solana separen els calçots segons la seva mida. La llavor d'aquest planter és de la població tarragonina de Valls, però l'argilosa terra menorquina li donarà un toc especial. El gust jo crec que no és ben igual, perquè allà tenen terres més clares, nosaltres aquí tenim terres més argiloses, més àcides, i potser m'ho surt amb un sabor un poc diferent, però són també... no podem dir que siguin dolents. El Casal Català ha encarregat 2.000 calçots per a un centenar de comensals. Els calçots es couran a les brases durant uns minuts i es sucaran amb salsa romesco. Malgrat que una calçotada no és només un acte gastronòmic, sempre hi ha qui aprofita. El seu és menjar 20-25 calçots. N'hi ha que se'n mengen 50 i més. Vull dir, l'any passat hi va haver un que va arribar quasi al centenar, però que eren 90 i pico se'n va menjar. La cita és diumenge a partir de les 11 del matí a l'Aeroclub de Maó.